però serà molt interessant, a veure si se va afegint la gent que passi pel mercat. Ens presentem, som de l'equip de comunitària de l'àrea bàsica de Llevant, Cristina Jardí, la nutricionista, Evelyn Gascón, la referent de benestar emocional, i Mariana Alegre, infermera de totes de l'àrea bàsica de Llevant. ¿Vale? Avui anem a fer la segona xerrada d'aquest projecte tan maco, que és la dutxena saludable. Fem una xerrada mensual i cada mes tracta d'un tema. Aquest mes, el mes de... Ai, perdó. Sí, sí. El mes de febrer, com estem en època d'hivern, vam pensar que seria interessant el tema de reforçar el teu sistema immunitari. Com veieu, hi ha 12 temàtiques que estan anunciades a les xarxes socials i bueno, cada mes tractarem un tema diferent. Així que comencem amb el tema de reforçar el teu sistema immunitari. Què és el sistema immunitari? D'una manera molt informal, perquè ho entenem tots, és el sistema de defensa del cos contra les infeccions i malalties, no? Més o menys ja tot ho sabem. Ataca gèrmens invasors, ja siguin bacteris, virus, toxines, substàncies tòxiques i nocives, etc. I ens ajuda a mantindre'ns sa, evitant inclús malalties com el càncer, no? Com funciona el nostre sistema immunitari? Quan el cos detecta substàncies estranyes que l'invaeixen, que diríem antígens, el sistema immunitari treballa per a reconèixer-les i eliminar-les. No? El sistema immunitari és molt més complicat com funciona, però creiem que és molt més interessant com explicar avui com podem reforçar, més que com funciona en si. Llavors tenim clar que tenir un sistema immunitari fort i regulat és un dels elements clau per disfrutar d'una salut òptima, que és el que venim a afavorir amb els nostres consells avui. Què podríem dir? Que el nostre estil de vida condiciona la nostra salut, no? Cosa que més o menys tots sabem. Aquí entrarien molts components, des de beure força aigua, des de fer exercici, en edat més jove, en edat adulta, en nens petits, estar en contacte amb la natura, descansar, dormir, menjar de manera saludable, a nivell emocional, evitar l'estrès, els hàbits tòxics. I què podríem dir que fa que disminueixi el nostre sistema immunitari i, per tant, siguem més susceptibles de patir una malaltia? Pues, des de l'edat està comprovat que el sistema immunitari és més immadur en l'edat infantil o en els bebès, per dir-ho així, i també disminueix a l'llarg que ens anem fent grans, no? També, què fa que disminueixi? Que no tinguem una correcta vacunació, ¿vale? Tant en patins com en edat adulta. Segons quins tractaments que prenem, que ara després explicarem, també fan que disminueixi el nostre sistema immunitari, l'estar embarassada també, segons quines malalties, com per exemple el càncer, les anèmies, menjar no saludablement també fa que ens disminueixi el sistema immunitari, portar una vida sedentària, tindre hàbits tòxics com beure alcohol, drogues, fumar. Els canvis de temperatura bruscos també fa que afectin el nostre sistema immunitari i que el torni més feble. I també l'estar en contacte amb la contaminació. Malalties i tractaments que poden debilitar el sistema immunitari. Bueno, com abans he dit, les persones que estan en quimioteràpia, radioteràpia, perquè tenen una malaltia oncològica o càncer, les persones diabètiques, malalties com la sida, que fan que estiguem més immunodeprimits, tractaments perllongats amb corticoids, per exemple, la gent que té malaltia de Crohn, colitis ulcerosa, seria un exemple, les persones amb anèmia també són més febles a nivell del sistema immunitari, i així moltíssimes més. Com podem mantenir el nostre sistema immunitari en estat tot òptim? Què està demostrat científicament? Hi ha una evidència darrere, no? Si fem exercici i activitat física, si mengem saludablement, si estem correctament vacunats, si disminuïm el nostre estrès, si descansem de manera òptima,
ja sigui el descans i la son, i si evitem hàbits tòxics, no? I que no està demostrat científicament, que això després la nutricionista, la Cristina, ho explicarà més detingudament, tot el que són complexes vitamínics, no? Que ara estan tan de moda, sé que quina evidència hi ha si veritablement és així, no? Sí. Bueno, doncs per on comencem? Primer de tot, volíem fer menció a aquesta frase que ens agrada molt, que diu: la teva salut és el nostre compromís com a professionals sanitaris, però alhora és la teva responsabilitat, no? Tots som responsables de la nostra salut. Per tant, cada persona pot decidir si vol treballar per millorar la seva salut, la seva situació, canviant la forma d'entendre la salut i la vida, no? Al final, som responsables nosaltres mateixos, no? Anem de la mà d'un professional sanitari si fa falta, però el canvi l'hem de fer nosaltres, hem de voler nosaltres, no? Per tant, modificant el nostre estil de vida, podem notar millories a curt plaç en el nostre sistema immunitari, que és el que venim a explicar-vos avui. Llavors, parlaríem de la salut física. Quins beneficis té l'activitat física? Doncs, pues, evidentment, si parlem del sistema immunitari, prevé malalties, augmenta l'esperança de vida i la qualitat d'aquesta, ajuda a dormir millor, afavoreix les relacions socials, millora la salut mental i millora la memòria i la capacitat d'aprenentatge, quedant evidenciat que l'activitat física és molt important a nivell de salut. Quins nivells mínims d'activitat física estan recomanats? Aquesta part de la presentació l'ha fet el nostre company, que és el Carles Palau, que és fisioterapeuta, però ell no ha pogut vindre avui i ho transmeto jo, vale? Que sapigueu que està fet per ell. Què recomanen? Nivells mínims? Pues de 150 a 300 minuts a la setmana d'activitat física aeròbica d'intensitat moderada. Això seria el recomanable. I de 75 a 150 minuts d'activitat física aeròbica d'intensitat vigorosa. Perdó. Què hem de fer? Marcar uns objectius a curt termini. Pujar 5 esglaons més, caminar 4 minuts més, fer els encàrrecs a peu. Al final, fer activitat física és més fàcil del que ens sembla, no? Cada cas compta i sumem minuts d'activitat física, que és el que ens interessa per millorar la nostra salut. Aquí parlaríem de les vacunes, molt important a nivell del sistema immunitari. La vacunació és la millor mesura per protegir-se de les malalties, tal com hem vist en la pandèmia del Covid, per exemple, ha quedat evidenciat que el tema de la vacunació ha sigut crucial, no? Quins beneficis té? Evita reaparició de malalties que ja estan erradicades fa temps i prevé l'aparició de malalties greus. La vacunació és una actuació preventiva on administrem una vacuna. La vacuna conté antígens que activen la nostra resposta immunitària. S'administra a una persona sana amb la finalitat que adquireixi immunitat davant d'una determinada malaltia sense patir-la. D'una manera molt simple i senzilla és que ens fiquen els virus atenuats o morts perquè el nostre sistema immunològic s'activi i pugui reconèixer quan veritablement actuï el virus activat, per dir-ho d'alguna manera, la malaltia en si. Les vacunes ens protegeixen davant d'infeccions que poden provocar importants problemes de salut. Alguns virus, per exemple, estan associats a certs càncers, com per exemple seria el virus del papiloma humà. Vale? Mantingueu al dia el vostre calendari de vacunes, això ho podeu consultar amb la vostra infermera o el vostre metge, i consulteu el vostre equip de salut de referència quan viatgeu o tingueu algun dubte. Ja no només és el calendari vacunal en els nens petits, sinó també en la gent gran i la gent també en edat adulta, vale? Des del tètanus, des d'ara l'herpes zòster, des de la pneumonia, hi ha un munt de vacunes que hauríem de preguntar si realment tenim correctament el nostre carnet vacunal. Aquí parlaríem dels hàbits tòxics, hem dit que és important evitar-los. Quins són els hàbits tòxics? Pues, per exemple, el tabac. El tabac conté múltiples components tòxics i és la causa principal de moltes malalties oncològiques i cardiovasculars, que penso que això ja ho coneixem tots, des de malalties respiratòries hasta, fins i tot problemes cardíacs. No fumeu i eviteu els llocs amb fum, ja que disminueix la nostra immunitat i augmenta el risc d'emmalaltir. Eliminareu un dels riscos més perillosos per a la vostra salut,
i la de qui us envolten. És superimportant. El tema d'evitar el tabac, evidentment. Limiteu el consum d'alcohol. L'alcohol el tenim molt normalitzat, però sí que és veritat que és perjudicial. Com a menys alcohol, millor. Incrementen el risc de càncer i de ser més susceptible de patir malalties. Si bebeu alcohol, modereu el consum de vi, cervesa o altres begudes alcohòliques a un màxim de 2 diàries si sou home o a 1 si sou dona. I eviteu, evidentment, el consum de drogues. Poden produir trastorns físics i psiquiàtrics. Poden produir una forta addicció i augment de risc d'accidents, alteracions del comportament i predisposició a patir malalties físiques i psiquiàtriques, augment de l'ansietat, canvis en el nivell de consciència, etc. I, per tant, també altera el sistema immunitari. I ara d'on passa Cristina Jardí, la nutricionista, s'explicarà en el tema de l'alimentació. Gràcies. Gràcies, Marian. Bé, bona tarda a tothom. Vinga, doncs, en què influencia l'alimentació amb el sistema immunitari? Doncs l'alimentació té un paper clau en el manteniment i el funcionament òptim d'aquestes cèl·lules que tenim a nivell immunitari. Com veieu aquí amb aquest dibuix, sense parlar de cap tipus de dieta, però sí que és veritat que l'alimentació, determinats nutrients d'aquesta alimentació, i més aviat dins d'una dieta saludable i equilibrada, tenen, no?, o influencien o s'associen a una millora d'aquest sistema immunològic. ¿Vale? Evidentment, si hi ha una millora d'aquest sistema immunològic, hi ha una millora a nivell de salut. Què passa quan no i és així? Doncs evidentment ens associem, no s'associa més, no?, aquesta debilitat amb aquest sistema immunològic a patir determinades patologies, com podrien ser, doncs, hemobesitat, diabetes tipus 2, malalties cardiovasculars, determinats tipus de càncer, al·lèrgies i inclús també desordres a nivell inflamatori. No només això, sinó que també a nivell intestinal, no?, la part de la nostra microbiota, vale?, aquests bacteris que tenim a nivell intestinal, també tenen molta relació amb aquest sistema immunitari. Ara us ho explicaré. Fixeu-vos, no?, aquí he volgut posar i he volgut fer com un gràfic per entendre una mica això que us acabo d'explicar ara. Aquí ens diu que un consum alimentari i una ingesta nutricional deficient no ens cobrirà, no?, aquestes necessitats nutricionals que necessita el nostre sistema immunitari. Si jo, el meu sistema immunitari, el meu organisme, li proporciono, no?, una ingesta, millor dit, nutricional adequada, no?, amb aquests nutrients adequats dins d'aquesta alimentació saludable i equilibrada, provocaré, no?, un bon estat nutricional al meu organisme, inclús unes bones reserves, no?, al meu organisme. Això millorarà, evidentment, la meva funció immunitària i tindré unes bones defenses que lluitaran contra aquests agents, contra aquests patògens que volen provocar, no?, un nivell, una inflamació al meu organisme, per exemple. Pel contrari, si porto una alimentació desequilibrada, no saludable i rica amb alguns aliments que després us comentaré, doncs evidentment això em provoca, no?, un estat nutricional pobre. ¿Vale? Què comporta això? Doncs unes reserves a nivell nutricional molt pobres i uns nutrients pobres dins del meu organisme, el que empitjorarà aquesta funció immunitària i això provocarà que tingui, no?, poques defenses i aquestes defenses no vulguin lluitar contra aquests patògens, el qual acabarà comportant, doncs, major risc a patir infeccions, infeccions molt més severes, fins i tot, no?, doncs, de perill, ¿vale?, importants, malalties molt greus. Molt bé, i en què intervé aquesta microbiota intestinal? O més aviat, què és aquesta microbiota intestinal? Doncs la microbiota intestinal és la població que ens trobem dins els nostres intestins. ¿Vale? Normalment està formada per 100 trillons de microorganismes que habiten dins els nostres intestins. A què ens ajuda aquesta microbiota? Doncs ens ajuda a combatre les agressions d'altres microorganismes, ens manté la integritat de la mucosa intestinal, també té un paper, no?, molt important sobre aquest sistema immunitari, actua com a efecte barrera i ajuda el cos a metabolitzar certs aliments que l'estómac i l'intestí prim, doncs, no són capaços per ells mateixos, no?, de metabolitzar. Ara bé, aquesta microbiota, evidentment, està, no?,
afectada per uns factors externs, no? Com podrien ser fàrmacs, vale? Per exemple, els antibiòtics, no? Sempre hem sentit dir que si tenim que prendre un antibiòtic, doncs molt possiblement ens acabaran recomanant un probiòtic, no? Per què? Perquè aquest antibiòtic ens acaba destruint, no?, aquesta microbiota intestinal o part d'aquesta microbiota. Factors intrínsecs que també poden interferir amb aquesta relació, no?, sana de la microbiota amb el sistema immunitari. El tipus de part, segons la evidència científica, no?, també s'ha vist que un part vaginal afavorirà aquesta microbiota intestinal versus un part, doncs, que no és eutòsic, que pot ser, doncs, per exemple, la cesària. Una mala alimentació, que això és on, no?, la meva competència que jo us vinc a parlar avui i ensenyar-vos, no?, quina seria la millor alimentació per tindre un bon sistema immunitari. Tòxics, com ha parlat la Marianne, tot el tema de l'alcohol, tabac, etc. Una inactivitat física, com també hem comentat, vale? Aquest sedentarisme, aquesta inactivitat. Un estrès, com després ens explicarà la meva companya, la Rebec, vale? La psicòloga del centre. I, a més, també, doncs, la causa de tindre moltes infeccions a nivell intestinal. Molt bé, doncs anem a incidir una mica en aquests nutrients i en aquest sistema immunitari. Vale? Com us he dit, no és només obtenir aquests nutrients, sinó que tot això va dintre o aniria dintre d'una alimentació saludable i equilibrada. Vale? Quins són aquests nutrients a nivell científic que tenen més evidència amb aquesta bona relació amb el sistema immunitari? Parlaríem de la fibra, parlaríem dels famosos poliinsaturats omega 3 o dels monoinsaturats com és l'oli d'oliva, parlaríem dels polifenols, dels fitonutrients i de determinats minerals i determinades vitamines. Vale? Tot això, tota aquesta aportació de tots aquests nutrients resulta imprescindible per al desenvolupament d'aquest sistema meu de defensa, d'aquest sistema immunitari. Fixem-nos aquí quina és la dieta nosaltres que tenim aquí, no?, i que tan estudiada a nivell científic, no?, i hi ha tanta evidència de tantes i tantes malalties, no?, la disminució, no?, del consum. Si consumim aquesta dieta mediterrània, s'associa a una disminució de certes patologies, sí? Bé, doncs és la dieta mediterrània. La dieta mediterrània és una dieta saludable i equilibrada, vale?, que, doncs, és molt rica en, doncs, fibra dietètica, en micronutrients, que parlaríem de vitamines i minerals, és molt rica també en àcids poliinsaturats, monoinsaturats, polifenols, etc. Què passa amb aquesta dieta mediterrània? L'altra que tenim aquí seria una dieta occidentalitzada, doncs una dieta americana, vale?, que normalment és la que estem tenint nosaltres ara aquí. Vale? Els que continuen aguantant aquesta dieta mediterrània són la gent més gran, bàsicament. Els que estem pujant, o els més petits, s'adequen més a el que és una dieta occidentalitzada. Una dieta occidentalitzada seria aquella, doncs, que no és saludable, no és equilibrada i és molt rica, doncs, en greixos que no són saludables, tipus trans, tipus saturats, amb carns vermelles i processades, molt condicionada amb additius, molt condicionada amb sals, aliments ultraprocessats, vale? I, com ja he dit, aquests greixos de baixa qualitat i aquests hidrats de carboni també refinats, que no són integrals i que són molt rics amb sucres lliures o amb sucres afegits. Què passa aquí? Doncs bé, a nivell del nostre intestí, això seria una barrera intestinal, a nivell del nostre intestí, què faria? El nostre intestí, diem que té una permeabilitat, les seves membranes tenen una permeabilitat. Aquesta permeabilitat deixa entrar més o menys microorganismes bons o dolents. Vale? Què passa amb la dieta mediterrània? Doncs la dieta mediterrània, tots aquests nutrients que conté, vale?, afavoreixen aquesta permeabilitat intestinal i eviten que a través d'aquestes membranes s'introdueixin molts microorganismes perjudicials per al nostre organisme. Vale? Con lo qual, com que selecciona qui vol que entri i qui vol que no entri, doncs això millora la nostra funció immunitària. Al contrari, amb la dieta occidentalitzada, aquesta que hem dit, no?, rica en ultraprocessats, amb aliments no saludables. Què passa? Doncs que aquesta barrera intestinal el que fa és té molta permeabilitat, deixa entrar
a tothom. ¿Vale? Normalment, evidentment, entraran microorganismes que no seran tan beneficiosos, el que això acabarà afectant a nivell, no, d'aquesta immunitat. I acabarà provocant inflamació. Si aquesta inflamació es converteix en crònica, és molt freqüent, això és el que m'acabarà comportant més risc a patir determinades patologies. ¿Vale? Passem. Vale. Doncs ja hem vist, no, que aquesta dieta mediterrània actua, no, molt bé amb aquest sistema immunitari, que és un model alimentari que tenim nosaltres aquí, no, al nostre país, que està reconegut a nivell mundial i a nivell científic els beneficis que comporta, i que és un patró alimentari, i a més no és només una dieta, que sempre tenim la costum de dir la dieta mediterrània sí, és una alimentació, un tipus d'alimentació, però va associat amb un estil de vida, i això també influencia molt, amb aquests hàbits. És de les més saludables, equilibrades i sostenibles a nivell del món. Jo crec que podríem arribar a dir que és possiblement la millor. Vale? Vale. I en què consisteix aquesta dieta mediterrània? Anem a fer una mica de memòria, no? Perquè sembla que a la joventut, als més petits, se'ns ha oblidat una mica, no, en què consisteix. Bueno, doncs aquesta dieta mediterrània té un elevat consum d'aliments vegetals. Quan parlem d'aliments vegetals, parlem de tot el que siguin llegums, tot el que siguin fruites, tot el que siguin verdures, tot el que sigui fruita seca. Per tant, és una dieta molt rica en aquests grups d'aliments. A més, tenim l'aliment estrella, aquest oro líquido, que seria l'oli d'oliva verge. Extra. A més, és una dieta, és una alimentació que proporciona la substitució d'aquesta sal per condiments, no? O herbes aromàtiques, vale? Que això també, doncs, facilitaria, no, aquesta palatabilitat a nivell de gust. Vale? També és una dieta que promociona molt tot el que és els cereals integrals, que tenen fibra. No només tenen fibra aquests cereals integrals, sinó que a més ens aporten vitamines, minerals, no? Són més rics a nivell nutricional versus aquests cereals que no són, que són refinats, els que estem acostumats molts de nosaltres a menjar. Això seria el que potencia més tots aquests aliments que us acabo de dir ara. El que potenciaria, però ja més de forma ocasional, no com a consum diari, parlaríem ja dels ous, vale? Parlaríem del peix a consumir més versus aquesta carn, vale? Disminuir també molt el consum d'aquesta carn vermella, i ja no parlo, no, dels processats, com serien hamburguesos i salxitxes, que això, doncs, sí que ens recomanen un consum molt, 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 molt baix, molt ocasional. També prioritza aquests productes làctics, però els làctics de veritat, quan parlem, no, de iogurts, quan parlem de kèfirs, d'aquestes llets fermentades, no? Per tant, doncs, per què? Doncs perquè són aliments també que són probiòtics, vale? També ho potenciem en aquest sentit. Principal, parlaríem que sempre seria aquesta aigua, vale? Seria la nostra beguda principal, i a més és una alimentació que proporciona, no, que hi hagi molta varietat d'aliments, que hi hagi molts de colors, i a més que aquests aliments siguin de temporada i locals. Per què? Doncs perquè afavorim, no, aquest cicle de l'aliment, no? Aquest cicle natural de l'aliment, no el perdem, protegeix el nostre planeta, no? Li donem major sostenibilitat i, a més, a nivell de preu, doncs, també són molt més assequibles. Com he dit, no és només una dieta, sinó que és un estil de vida. Què diu més aquesta dieta mediterrània? Doncs aquesta dieta mediterrània ens diu: ei, us heu de cuidar molt alimentàriament, però també heu de fer esport, heu de fer aquest exercici físic a nivell diari, com ens ha recomanat ara la Marianne. També inclou aquestes migdiades, no? Que ja no sé si tenim temps de fer-les, és molt difícil amb aquest estrès que portem a nivell diari, però també seria una condició que recomanaria, no, aquesta dieta mediterrània, sempre no excedint del temps adequat. També ens recomana molt el que seria aquesta sociabilització, aquests àpats en família. Vale? És molt important. La dieta mediterrània també ens diu que això ho hem d'afavoritzar molt, vale? Perquè és molt important aquesta relació social i sobretot, no, a nivell culinari. També proporcionaria totes activitats culinàries fetes a casa, no, a nivell de sostenibilitat, a nivell d'aquest consum d'aliments vegetals. I a més, no, doncs, sobretot, i com veiem, no, a la part dreta de la piràmide, tot a nivell
tenim sempre en compte aquesta sostenibilitat per al tema del nostre planeta. Vale. I quines serien aquestes recomanacions de consum perquè jo tingui tots aquests aports de nutrients que us he parlat ara, que us he dit, no? Us he dit fitonutrients, us he dit polifenols, us he dit fibra, no? Us he dit vitamines, minerals. Doncs me podeu preguntar, Cristina, com podem aconseguir tot aquest aport, tota aquesta ingesta nutricional? Doncs bé, aquí tindríem la clau de tot això. Aquí estan les recomanacions de consum. En quant a les hortalisses, les verdures, vale? Diríem dos al dia. Mínim. Aquí no hi ha màxim, vale? Però sí que haurien de ser aquestes verdures dos al dia. Normalment, nosaltres, com a nutricionistes, les solem proporcionar tant pel dinar com pel sopar. Vale? L'aport de fruita, tres peces al dia, vale? Seria lo correcte per incorporar, ja us dic, aquesta ingesta nutricional que ens interessa. Aquests farinacis integrals, els famosos carbohidrats, tot el que és pa, la pasta, l'arròs, la farina, vale? Sempre haurien de ser integrals i ens aconsellen que estiguin sempre a cada àpat. Per què? Perquè bàsicament els carbohidrats és el nostre aport energètic. Sí que és cert que depèn del grup de població, depèn de la persona que tinguem davant, aquest aport de carbohidrats serà major o serà menor. Vale? Però sí que és veritat que sempre hi han de ser. Aquesta fruita seca, molt important, vale? Aquestes nous, aquestes avellanes, aquests festucs, aquestes ametlles, un grapat sempre cada dia. Aquests làctics, si ens agraden i ens sentem bé, no tenim cap tipus d'intolerància a la lactosa, ens agraden, doncs, entre un i tres cops al dia. Realment, doncs, els làctics ens poden aportar, doncs, nivells de vitamina D, de calci i tot aquest, aquests minerals o vitamines són d'absorció ràpida. A nivell proteic, trobaríem tots aquests aliments que ens aporten proteïnes, ja siguin d'origen animal com siguin d'origen vegetal. Aquí tindríem les llegums, fixeu-vos-hi, eh? També, com diu la dieta mediterrània, potenciar aquests aliments d'origen vegetal. Fixeu-vos que ens diu, no?, de 3 a 4 vegades a la setmana. Vale? Quan tenim aquest consum de llegums, podem evitar aquest consum de carn, de peix o d'ous. Per què? Doncs perquè són proteïnes vegetals. Sí? En quant als aliments proteics d'origen animal, fixeu-vos que la cara ens diu entre 3 i 4 vegades a la setmana. Eh? I no superar la quantitat de dues racions de carn vermella a la setmana. També molt important. Eh? El que us he dit, la processada, les hamburgueses, salxitxes, com menys millor. Vale? El peix també, doncs, ens diu de 2 a 3 vegades a la setmana, alternant-ho amb aquest consum, no?, de carn. I d'ous també de 3 a 4 vegades a la setmana. Fixeu-vos-hi que totes aquestes racions d'aquests diferents grups d'aliments, dels proteics, tant vegetals com animals, si nosaltres tenim 14 menjades principals, no?, dinar i sopar, dues vegades al dia per 7 dies a la setmana, amb aquestes racions compliríem aquestes 14 menjades. Sí? Per tant, això què volem dir? Que ni molt menys cada dia hem de menjar carn, que ni molt menys cada dia hem de menjar peix, vale? Que ho hem d'anar alternant. Per què? Doncs perquè, a més, si anem alternant i promocionant aquestes llegums, també disminueix el risc de determinades patologies que ens podria comportar un excés, per exemple, de carn vermella. Vale? També com a beguda principal, com ja he dit, sempre és l'aigua, i per cuinar i per amanir, sempre aquest oli d'oliva. Vale? Aquest aliment estrella de la dieta mediterrània. Molt bé, i on trobem aquesta fibra? Anem a veure quins són aquests aliments, no?, que tenen fibra. Doncs, per exemple, trobem que hi ha dos tipus de fibra. La fibra soluble, que és la que agafa molta aigua, reté aigua i fa que les nostres defecacions siguin més voluminoses, parlant així. Vale? Serien totes, per exemple, les que venen de les fruites, també de les verdures, de les llegums, dels fruits secs, d'algunes llavors. Vale? I després trobaríem aquesta fibra insoluble. Aquesta fibra insoluble que no retendria tanta aigua i que potser tindria més efecte laxant. Vale? Això seria, doncs, més aviat d'aquestes verdures de fulla verda, d'aquests cereals integrals que hem parlat, no? Aquest arròs integral, aquesta pasta integral, etc. I què fa aquesta fibra? Doncs aquesta fibra realment és un complex d'hidrats de carboni que no podem digerir per les nostres cèl·lules, vale, intestinals,
però que tenen efectes prebiòtics. Cuidado, una cosa és prebiòtic, una altra cosa és probiòtic. El prebiòtic el que faria és alimentar, és nutrir les nostres bactèries, les nostres bactèries intestinals, aquests microorganismes, vale? Els aliments prebiòtics farien això, nutrir a les nostres bactèries, vale? De forma saludable. A més, doncs, també què fem amb aquesta fibra? Estimulem el sobrecreixement de bifidobactèries i lactobacillus, dos microorganismes molt importants per a la nostra microbiota, augmentant el seu metabolisme i, per tant, enfortint aquesta barrera intestinal que us he parlat ara, d'aquesta permeabilitat intestinal que deixava el pas o no, o seleccionava aquests microorganismes, vale? Perquè entressin dins a nivell intestinal. Aquesta fibra l'hem de consumir sempre 50-50, és a dir, no només consumir fibra soluble, sinó que el real i el millor seria consumir una part de fibra soluble i una part de fibra insoluble. Això com ho aconseguim? Amb aquestes recomanacions que us he dit fa un moment. Vale? Quins beneficis té la fibra? Doncs moltíssims, no incidiré gaire, eh? Ho parlaré una mica així per sobre, perquè d'aquí podíem donar per fer 500 presentacions, vale? Però ens ajuda a aliviar l'estrenyiment, com us he dit, no? Augmenten aquesta matèria fecal, etc. Reduïs el risc de malalties cardiovasculars, reduïs el risc de diabetes tipus 2, reduïs el risc de determinats tipus de càncer, també, millora la salut mental, augmenta la salut intestinal i millora tot el que hem dit aquesta microbiota, perquè són prebiòtics, nutreixen els nostres microorganismes, augmenten la salut bucal i també ens ajuden a controlar el pes. Per què? Doncs perquè solen ser aliments saciants, vale? Ens provoquen sacietat. Els polifenols. Què són els polifenols? Que hem dit també que eren uns altres nutrients, no?, que ajudaven amb aquest sistema immunitari. Doncs són un grup de metabòlits vegetals, vale?, que presenten unes característiques. Normalment són antioxidants i són antiinflamatoris, no? Eviten aquesta inflamació, vale? Amb efectes sobre la microbiota intestinal. Què passa? Què fan? Afavoreixen aquest creixement de bactèries beneficioses i inhibeixen el creixement d'aquests patògens, aquests que ens volen perjudicar. On trobem principalment aquests polifenols? Doncs els trobem al cacau pur, a l'oli d'oliva, a fruites del bosc, a les maduixes, a la fruita seca, inclús llegums, al té verd, algunes espècies, també herbes aromàtiques, com pot ser un llorer, com pot ser una farigola, a les carxofes i també inclús als nabius. I n'hi haurien algun més. Aquests serien els que més quantitat solen tenir. Vale? Però fixeu-vos que si nosaltres tenim una dieta saludable, equilibrada i rica en molts de colors, tot això ho anem obtenint. Vale? Per això sempre focalitzo la importància d'aquesta alimentació saludable i equilibrada. Aquests polifenols, després tenim també aquests greixos omega-3, que serien els greixos poliinsaturats, i també els monoinsaturats, que seria el que ve de l'oli d'oliva. Vale? Aquests dos han de tindre una relació molt estable, sí? Això és molt important. On trobaríem aquests famosos omega-3, que segur que tots ho heu sentit, no?, a parlar d'ells? Bueno, doncs principalment es troben al peix blau, algunes llavors, com serien les llavors de lli, com serien les llavors també de chia, a l'oli de lli. L'oli de lli és un aliment també molt ric en omega-3, inclús quan hi ha una al·lèrgia al peix, nosaltres, els nutricionistes, recomanem doncs suplementar també inclús amb oli de lli, no?, perquè doncs pugui aportar aquesta quantitat d'omega-3 que no pot adquirir per la resta d'aliments. Solem trobar-ho també, per exemple, a les nous, inclús també als ous. I amb què ens ajuda aquests àcids grassos omega-3? Doncs, bueno, si fixeu, no?, tenen molts beneficis. Doncs, millora la son, vale? També és un preventiu contra determinats tipus de càncer, millora també la salut òssia, vale? Promou un desenvolupament cognitiu a nivell fetal, quan estem embarassades, no? A nivell fetal doncs, ajuda a un millor desenvolupament cognitiu al nadó o al fetus, ajuda també a nivell de salut cardiovascular, disminueix l'associació de risc de depressió i ansietat, entre altres, vale? També com podria ser que reduís la inflamació. Els fitonutrients, aquí no sé si ho veureu molt, però a mi m'agrada molt, és petitet, posar sempre un arc de Sant Martí, perquè és així. Els fitonutrients nosaltres els qualifiquem per colors, vale?
Fixeu-vos també que tots aquests aliments que us he posat aquí ho trobem ja dins d'una alimentació, no?, saludable, equilibrada, rica en aquests aliments vegetals. Fixeu-vos, no? Van des del color vermell, taronja, no?, morat, groc, verd, blanc i blau. Per això diem, no?, que és com un arc de Sant Martí. Per què? Doncs perquè tenim molts de ficonutrients. Tenim el licopè, que trobaríem els tomàquets, el pomelo, els aran, els nabius. Tenim també el color taronja, que serien els betacarotens, com per exemple la taronja, la pastanaga, els flavonoids, el raïm, les mores, les freses. Tenim el color groc, la luteïna, trobaríem el blat de moro, el meló. El verd, el color verd, els carotens, el broqui, els espinacs, les cols, els xams, les bledes. El blanc, que serien els organosulfits, que trobaríem a l'all, ceba, coliflor, nap. I el blau, els antocianines, que serien doncs, el que són nabius i mores. Fixeu-vos que cada un d'ells té uns beneficis, doncs des de protegir el cor, no?, reduir el risc de càncer de pròstata, antienvelliment, tot el que són pastanaga, carbassa, antioxidants i també protecció de la pell, els flavonoids, no?, el raïm, mores, freses, etc., afavoreix la circulació sanguínia i redueix el risc cardiovascular, la luteïna, doncs ens protegeix la vista, cuida també la pell, etc. Vale? Molts efectes antioxidants, antienvelliment, que ens protegeixen el cervell, etc. Per això, molt important, aquesta dieta, aquesta alimentació molt rica, molt variada i sobretot molt rica en vegetals i en colors. Vale? També tenim uns minerals que s'associen molt amb aquesta millora del sistema immunitari. Trobaríem el zinc, el ferro, el seleni i el coure. Serien els principals minerals que intervindrien, no?, a millorar aquesta funció immunològica. El zinc, doncs, el podem trobar el que són cloïsses, cranc, fruits secs, carbassa, plollastre, inclús també amb la civada. El ferro, que el ferro el coneixem tots, més o menys, no?, pel tema de les anèmies, doncs els podíem trobar no només a la carn vermella, que sempre hem tingut, no?, la mentalitat de que la carn vermella és el que més ferro té. Doncs bé, doncs el que més ferro té realment serien les cloïsses i els musclos. Vale? Després vindria aquesta carn vermella, també. Alguns peixos, les llegums també, vale? Tot i que aquestes llegums necessitem un potenciador per afavorir la seva absorció, com per exemple podria ser la vitamina C d'aquestes taronges, mandarines, etc., per millorar aquesta absorció d'aquest ferro. Després tenim el seleni, que vindria també d'aliments d'origen animal, com pot ser la carn vermella, la carn, el peix, els ous, algunes semilles i també les nous, llavors, en vez de semilles. I el coure, que també el tindríem a tomàquets, a llegums, a fruits secs, a fruita seca, a carns, a peix, a ous. Fixeu-vos que normalment tenen gran varietat. Troben, no? És molt difícil tindre, no?, un dèficit. En el cas del ferro, perquè normalment va associat amb altres factors a vegades. També molts d'ells, com fixeu-vos, també tenen moltes funcions. Vale? Doncs el zinc actua a nivell immunitari, ajuda amb el creixement i salut no? del nen, té també ajuda a la millora de la reproducció, vale? També amb el nostre codi genètic, etc. El ferro doncs, també, ja ho sabem, el coneixem, també ens ajuda i ens proporciona un creixement, no?, favorable. A més, també ajuda a transportar aquest oxigen, no?, a través del nostre cos, ens ajuda a tindre uns nivells, no?, d'energia adequats i, a més, també doncs, proporciona oxigen a nivell muscular. El mineral com és el coure doncs, també té relació, no?, amb tot el que és els manteniments d'energia a nivell de salut mental, no?, millora aquestes connexions a nivell mental, també té relació amb el transport del ferro, vale, aquest coure, i el seleni, per últim, que també té relació amb aquest sistema immunitari, amb aquest creixement saludable a nivell muscular, amb aquesta reproducció humana i inclús també intervé a nivell de cèl·lules tiroïdals. I finalment, aquestes serien les vitamines que més intervendrien, no?, amb aquest sistema immunològic. Vitamina A, la C, la D, la E, la B6, la B12 i la B9. També les trobem, fixeu-vos, no?, àmpliament, a excepció de la vitamina D,
que és la que ens costa més trobar a nivell alimentari. Vale? La vitamina D, la principal font, és el sol. Sí? Però a nivell alimentari també ho podíem trobar a lo que serien làctics, ous i també en peixos blaus, vale? Com podria ser el salmó, la tonyina, etc. El que és la vitamina B12 és que a vegades també ens trobem amb algun problema, perquè aquesta B12 només la trobem als aliments d'origen animal. Per tant, les persones, no, que són veganes o vegetarianes, sí que és un problema tampoc, perquè els podem suplementar. Vale? Però referint-nos, no, que només es trobem als aliments d'origen animal. Quines relacions tindrien? Doncs fixeu-vos, no, la vitamina A, doncs, també, no, amb aquesta visió, amb aquest desenvolupament, no, saludable del nadó, la vitamina C, doncs, amb aquest antioxidant que és, no, ens ajuda també a protegir aquestes cèl·lules dels factors, no, dels radicals lliures que volen, no, doncs, provocar un efecte negatiu. La vitamina E, que també actua a nivell antioxidant, evidentment, doncs, totes elles actuen a nivell immunitari. Vale? Després també trobaríem aquests folats, que ajuden també molt, no, l'àcid fòlic al desenvolupament del nadó, a la formació d'aquestes cèl·lules dels hematies, la vitamina B6, que també té relació a nivell de DNA, a nivell immunitari, la vitamina B12, doncs, que també ajuda, no, amb aquesta formació d'aquests hematies, etc. No? I la vitamina D, que també té molta relació amb aquest sistema immunitari. Ja us dic, no m'introdueixo en totes les funcions perquè ens donaria per fer moltíssimes sessions. A nivell de probiòtics, també molt important, aquests probiòtics, aquests aliments que aporten bactèries beneficioses que fan que aquesta microbiota intestinal millori, vale? A partir d'aquests microorganismes beneficiosos. On trobem tots aquests probiòtics? Doncs els podem trobar al iogurt, al kèfir, aquestes llets fermentades, els podem trobar aliments com és els encurtits, vale? Aquests pepinillos, aquestes olives encurtides també tenen probiòtics. Els podem trobar a la xocolata negra, els podem trobar a la kombucha, que és un aliment, un te fermentat. Vale? Els podem trobar inclús a l'espirulina, els podem trobar, bueno, a moltíssims aliments, vale? Sobretot, doncs, tots aquells que són fermentats, vale? Sigui fermentat de col, sigui fermentat de llegum o sigui fermentat de te. I per anar acabant, jo ja us deixo ara amb l'Evelyn, quins són els conceptes claus que crec, no, que ens hem d'emportar d'aquesta sessió? Doncs principalment per millorar tota aquesta absorció d'aquests nutrients que us he parlat ara, d'aquesta dieta mediterrània, d'aquests fitonutrients, d'aquests polifenols, etc., d'aquestes vitamines, minerals, és molt important que eliminem el consum de sucres lliures o afegits. Per què? Doncs perquè dificulta l'absorció d'aquests nutrients. Vale? Eliminar també el consum d'aliments ultraprocessats, amb excés de sucre, sal i greixos no saludables. Per què? Doncs perquè també interferirà amb aquesta absorció d'aquests aliments, d'aquests nutrients, perdó. Una alimentació limitada en varietat i baixa en nutrients, rica en aliments ultraprocessats i la manca d'aliments processats, poden afectar negativament el sistema immunològic. El que us he ensenyat abans, aquesta dieta occidentalitzada, rica en sal, rica en sucres, en greixos no saludables, com afectava a nivell immunitari. Vale? Aquesta alimentació occidental, no, que està rica en sucres, etc., doncs ens pot provocar, ens pot acabar provocant una inflamació crònica, vale, a nivell intestinal, i això acabarà afectant amb aquesta immunitat inhibida. El nostre sistema immunitari no reaccionarà de la mateixa manera com quan estem provocant una dieta mediterrània. Per tant, potenciem tot el que sent aliments vegetals, fruites, verdures, llegums, fruita seca, consumim, bevem aigua, fem esport, vale? Important. Aliments integrals, oblidem-nos, no, dels aliments aquests refinats també, no? Aquest arròs, aquesta pasta, aquest pa integral, aquesta farina integral, no? Que a més de fibra aporta altres nutrients. Aquest oli d'oliva verge extra, no? Aquests aliments de temporada de proximitat, per què? Perquè la seva qualitat nutricional sempre serà millor. I, molt important, consumir menys sal, menys ultraprocessats, menys sucre i menys carn vermella i processada. I finalment, em quedo amb aquesta frase: no cregueu en aquests superaliments que a vegades, no, ens arriben
hi ha l'aliment millor del món, que ara és la cúrcuma o tal. No, no existeix. Sempre ha d'estar l'aliment, l'alimentació, dintre d'una resposta saludable i equilibrada, ¿vale? Dins d'un conjunt d'aliments, com us ho he ensenyat, dins d'un conjunt de nutrients. No hi ha cap superaliment que ens pugui salvar ni ens pugui donar la vida eterna, ¿eh? Ni tampoc cap pseudoteràpia que tampoc ens millora el nostre sistema immunitari. Per tant, potenciem aquesta dieta mediterrània, potenciem tot això que us acabo de dir, d'aquests nutrients tan importants. Moltes gràcies, us deixo amb l'Evelyn. Sí, complements? Sí? Sí. No, no hi ha evidència. Si nosaltres tenim una alimentació equilibrada, no necessitem cap tipus de suplement. Ara bé, si nosaltres ens fem una analítica i ens troben molt baixos, no?, de vitamina D, per exemple, llavors sí que necessitem un suplement i l'hem d'utilitzar. No, no hi ha cap, no, cap tipus d'evidència. Dins d'una alimentació equilibrada, tot el que és potassi, magnesi, ja ho tenim, i tant. Vale? Hola, bones. Bueno, les meves companyes us han parlat una mica de l'exercici físic, de la nutrició, no?, també de les vacunes i les prevencions que hem d'anar prenent, però el descans i la son també és un aspecte important, no?, per al nostre sistema immunitari. De fet, no?, mentre estem dormint és quan el nostre cos descansa, no?, es regenera i torna a agafar energia per poder afrontar el pròxim dia. Llavors, la majoria dels estudis demostren que més de la meitat de la població no dorm les hores que hauria de dormir, no? Moltes vegades per feina, a vegades també per insomni. Vale. Llavors, això és una mica el que recomana el CatSalut, vale, de les hores que hauríem de dormir segons la nostra edat. És cert que conforme ens anem fent grans necessitem menys hores de son perquè el nostre cos ja no està en creixement, no?, i no necessita la mateixa energia que quan som adolescents o infants. Vale? Llavors, alguns consells per dormir millor, no? El primer és que la nostra habitació hauria de ser com una mica el nostre santuari. Hauria de ser un espai que ens generés benestar, que fos confortable, còmode, no? I que fos un espai que utilitzéssim principalment només per dormir. Que moltes vegades veiem la tele, llegim, no?, fem altres coses, però l'important és que associem el llit al nostre dormitori amb dormir, i sobretot si tenim problemes per conciliar el son, no?, o per dormir tota la nit. Vale? Llavors, és important també establir rutines abans d'anar a dormir. No? Si és una rutina relaxant, doncs molt millor. No? I si ens costa dormir, doncs és important, doncs, abans d'anar-nos al llit, que sempre establim, doncs, els mateixos punts, no?, perquè el nostre cervell aprengui que és el moment d'anar al llit i de descansar. Vale? També és important mantenir els mateixos horaris, no?, que també és el que ajuda també que a nivell hormonal el nostre cos estigui preparat per dormir quan ens toca. Quines coses hem d'evitar? Doncs les pantalles i les llums artificials és una de les coses que hem d'evitar, que és la que més ens costa perquè estem amb el mòbil fins l'últim moment, però això fa que li enviïn les senyals, o sigui, aquesta llum artificial li envia al nostre cervell la informació de que és de dia. Llavors el nostre cervell no es prepara per dormir, sinó que està com si estiguéssim encara en plena jornada. No? Llavors seria important que unes horetes abans deixéssim de tenir les pantalles. Ja sé que és difícil, però bueno, al final és voluntat també. No? Begudes estimulants, això també és una cosa que ja sabem, no? Però bueno, contra més, doncs, a mitja tarda, no?, que passin unes quantes hores fins que anem a dormir, molta gent diu que amb el cafè dorm igualment, i és veritat que potser dorm, però el seu sistema nerviós segurament està més alterat que si no prenguessin aquesta beguda estimulant. No? També l'esport és molt important fer-lo, però sí que abans d'anar a dormir no fem un esport intens, no? Perquè llavors, si no, després el nostre cos estaria massa activat per poder descansar. Llavors, si fem esport intens, que hi hagi un espai de temps fins que anem al llit. Vale? Important l'automedicació.
Això és un... Bueno, la gent va a la farmàcia, no? Pren medicació per poder dormir perquè tenim molts problemes de son. O també, bueno, l'important és anar al metge i que ens recepti el que necessitem, sempre intentant, si hi ha una part conductual, no?, de que puguem establir rutines i puguem fer-ho de forma natural, doncs molt millor, no? Bueno, i ara us vull parlar de la part de l'estrès, que és un aspecte també que afecta bastant el nostre sistema immunitari. ¿Vale? Primer de tot, què és l'estrès? L'estrès moltes vegades el veiem com una cosa dolenta, però realment és una reacció fisiològica del nostre cos que té per poder-se adaptar als canvis del nostre entorn. ¿Vale? Aquest estrès pot ser tant físic, si tenim una lesió o una malaltia, com psicològic, no? Això que diuen a vegades, no?, que et trenques alguna cosa, aquesta reacció que tenim ens ajuda a poder continuar endavant, no?, fins que puguem fer-li front, no? Llavors, és una reacció natural i necessària, i això ens permet adaptar-nos als canvis de l'entorn. Llavors, de què depèn? Doncs depèn sobretot de la nostra percepció. ¿Vale? Hi ha unes demandes de l'entorn, la situació X, per exemple, venir aquí a fer una xerrada, no? Depèn de les capacitats que jo cregui que tinc, si jo sóc una persona que em passo la vida fent xerrades, probablement la meva percepció d'aquesta amenaça serà molt menor i jo vindré aquí, doncs, la mar de tranquil·la, sabent que això sortirà bé. En canvi, si jo percebo que les meves capacitats no són les adequades per fer front a aquesta situació, m'estressaré. El meu cos dirà, aquí ens hem de preparar, no?, per això. Llavors, és important també distingir quines coses no depenen de nosaltres i quines coses sí, no? Perquè a vegades les coses que ens passen a la vida no les podem triar, però sí que podem triar què fem nosaltres al respecte, no? Si al final a mi em toca una professió que he de fer xerrades cada 2x3, què puc fer? Doncs puc invertir, no?, en formar-me, no?, en millorar les meves habilitats per poder fer xerrades. Aquest és un exemple, però podríem aplicar-ho a qualsevol situació que ens pot produir estrès. ¿Vale? Llavors, també és important distingir entre el que és l'eustrès i el distrès, perquè el que dèiem, no és per si mateix dolent l'estrès, no?, sinó que moltes vegades ens ajuda, bueno, la majoria de les vegades, és una resposta que ens ajuda a fer front amb aquests canvis i ens prepara, no? El que fa és com que el nostre sistema nerviós s'activa per poder augmentar la nostra concentració, no?, i perquè estiguem més atents per fer-li front amb aquesta amenaça. Ens prepara per això. Llavors, si jo tinc una miqueta de tensió abans de venir aquí a fer la xerrada, això m'augmentarà la meva concentració perquè jo pugui aprendre amb el que he de dir, no?, i fer-li front amb aquesta situació. El problema està amb el distrès, que també en aquesta societat és una cosa també molt comú, no? Vivim tot el dia amb un nivell d'exigència que no ens permetem, no?, relaxar-nos i anem, vinga, cap amunt. No és això, que vinc ara aquí a la xerrada, és que després he d'anar no sé on, he de fer no sé què, no? Llavors és un conjunt. Llavors vivim contínuament amb estrès, no? I aquí està el problema, perquè el que fem és que el nostre sistema nerviós autònom estigui tota l'estona més situat en aquesta part d'aquí. ¿Vale? Diguéssim que el sistema nerviós autònom està composat de dos parts, per dir-ho d'alguna manera. El parasimpàtic i el simpàtic. El simpàtic és aquell que té una resposta de lluita fugida i és aquest que ens prepara, no?, per aquesta situació amenaçant. En el seu moment, quan encara no vivíem amb la societat que vivim ara, anava molt bé aquesta reacció, no?, perquè ens augmentava la freqüència cardíaca, la respiració, la nostra energia anava cap a tot el cos i ens permetia fer front a una situació de violència, no?, o escapar d'aquesta situació, defensar-nos. Genial, perfecte. Però després la situació que està amenaçant marxava i nosaltres podíem tornar a l'estat basal, que seria el del parasimpàtic. En aquest estat és quan ens permet descansar, ens permet alimentar-nos, bueno, fer la digestió, anar de ventre bé, no?, tenir desig sexual, recarregar la bateria. ¿Vale?
Què passa? Que si nosaltres estem quasi sempre amb aquella part d'allà, no deixem que el nostre cos es regeneri. No sé si, per exemple, les digestions és una cosa que l'estrès afecta, no? Hi ha gent que o no va de ventre mai o va de ventre tota l'estona, no? Clar, si el nostre cervell el que detecta és que estem en perill, no podrà descansar i regenerar-se, no? Llavors, què hem de fer? Contrarrestar aquesta resposta, no? Què podem dir-li? Quines coses podem fer perquè el nostre cervell cregui que no estem en perill? Algú s'anima? No? Molt bé, molt bé. Sí, sí, ara ho acabo d'explicar, però sí que una de les coses és aquesta. Primer, una bona gestió emocional, no? Perquè moltes vegades aquesta alarma d'estrès també la desperta una emoció que no ens agrada sentir, com podria ser la por, no? L'angoixa, la ràbia, però són emocions que són necessàries i que ens volen dir alguna cosa. Llavors, poder-les gestionar adequadament ens ajudarà, no?, a fer front també amb aquella situació. Després, el que deia la companya, aquí i ara, si estem pensant en tot allò que va passar o amb tot allò que vindrà, no ens permetim de gaudir del moment, no? Llavors estem activats per una situació amenaçant que no està en el moment present, no? I bueno, després també enviar-li senyals al nostre cervell de que no estem en perill, no? Podria ser, per exemple, quan jo menjo, moltes vegades també mengem corrents, mengem de peu, no? Doncs menjar tranquil·lament, saborejar els aliments, no? Descansar el mateix, no? Vull dir, al final és com viure cada moment. Que hi ha molta gent que em diu, és que jo no em sé relaxar, no? Però és que relaxar-se, o sigui, igual que si jo ara no em podré posar aquí a fer 100 flexions perquè no les faig, no entreno per fer-ne, no? O no podré fer una marató si no entreno per fer-ho. Per relaxar-se hem d'entrenar una miqueta, perquè hem acostumat el nostre sistema a funcionar d'una manera completament diferent, no? Llavors, hi ha un munt de relaxacions i cadascú pot buscar la forma que li vagi millor, vale? La respiració és una de les formes que tenim més connexió amb el nostre sistema nerviós. El respirar lentament, el concentrar-nos en com estem respirant i sobretot quan expulsem l'aire, expulsar-lo a poc, és una de les formes també de disminuir l'activació del nostre sistema nerviós central. Vale? Després també això, el viure sense pressa, no és el mateix si jo vaig corrent a tot arreu que si jo vaig caminant tranquil·lament, no? I vaig notant pues, cada passa que dono, què estic escoltant, què veig, vale? El to de veu, per exemple, que utilitzem, el silenci, perquè vivint a les ciutats el silenci és una cosa que no escoltem mai, no? I tenim els nostres sentits tota l'estona treballant. I el contacte amb la natura, no? També ens dona molta calma, els sons, vale? Llavors, si us sembla, m'agradaria que féssim una petita relaxació, que sé que és molt difícil en un espai com aquest, però bueno, al final una de les coses que hem de fer és practicar a l'estar presents. Llavors us convido ara a que ens asseguem i estiguem presents en aquest entorn, el del mercat. Us sembla bé? Sí? Vale, doncs poseu-se tots en una postura còmoda. Vale? És important també que els nostres peus estiguin en contacte amb el terra. Vale? Sempre que estiguem neguitosos o amb molts pensaments, el contacte amb el terra és una forma d'estar aquí, no? En comptes d'amb els núvols, de connectar, d'estar presents. Vale? Llavors us convido a tancar els ulls i fer unes respiracions profundes. Agafeu l'aire per al nas, sentiu com ompliu tots els pulmons i l'expulseu lentament, al vostre ritme, però el més lentament possible. Feu un parell de respiracions més. I ara el que
us demano és que en la mateixa situació que esteu ara, presteu atenció als sons que esteu escoltant. No els heu de jutjar, només heu de posar-hi atenció. Si sentiu una conversa, si sentiu el soroll d'una màquina, si sentiu els passos d'algú, vale? Escolteu, què sentiu al vostre voltant? Podeu tancar els ulls, que és millor, així ens concentrem en el que sentim. I una vegada m'hagi concentrat en tot allò que sento al meu voltant, em concentro en què sento en el meu cos. Sento com batega el meu cor? Sento la meva respiració? Vale. Ara us demano que us concentreu en aquelles coses que sentiu amb l'olfacte. Quines coses esteu olorant? Sou capaços d'olorar el peix de la peixateria que tenim darrere? O el cafè d'una cafeteria que tenim a prop? Sou capaços d'olorar la carn de la carnisseria? Reconegueu tots aquests olors que us venen? I després sentiu el vostre propi olor. Com us olora la roba? Com l'oleu vosaltres? Vale. I ara vull que us concentreu en tot allò que sentiu, amb el tacte. Vale. Com està la vostra esquena connectada amb la cadira? Està còmoda? Té tensions? Li faltaria que fos més alta la cadira? Com estan les vostres cadenes a la cadira? Se sent el recolzament per tota la part de la cadira, sentiu ben forta. I els vostres peus en contacte amb el terra. I com està? Fred? Calent? Sentiu fred amb alguna part i calor amb una altra? Un formigueig? Vale. I ara us convido a que, els que teniu encara els ulls tancats, els obriu i contempleu què hi ha al vostre voltant. No es tracta de jutjar, sinó d'observar. Com si fóssim espectadors d'una pel·lícula i observem com algú demana la carn, com algú passeja pel mercat, com porten la bossa, el que vulgueu. Quins colors us criden més l'atenció? Vale. I una vegada hem explorat tots aquests sentits, us demano també que fem unes dues o tres respiracions per acabar. I en cada una d'aquestes respiracions agraïm que avui podem veure, podem tocar, podem olorar, podem sentir, escoltar. I m'envio el missatge amb cada respiració de que cada vegada estic més relaxat i connectat amb mi. Bueno, moltes gràcies. Jo sé que és difícil, relaxar-nos en aquesta situació, però... Bueno, no sé si algú té preguntes, també per les meves companyes. Com? Molt bé. Molt bé, de tot. Jo sóc, me sento un retent més.
si llegeix un llibre que tinc, que el Google Calvin és cada dia. Sí. Però m'ha acabat el lloc i me'n vaig a dormir. Si el demà al matí, si de por, aquí està. Perfecte. I menjar, faig el que vostè diu. Tot és quan diu que veig tot. Per tu ho he fet, encara que n'hi hagi poca. Ho diu, molt bé. I també el de mantenir la ment activa i coses d'aquestes que no les he dit, també, molt bé. Molt bé. Vinga, doncs un aplaus i vaig. Moltes gràcies.